Sobre aquest tema n'hi ha dues mocions, una que ha entrat dins del temps i una altra que no. En primer lloc, ens sorprèn el contingut de les mocions perquè estan plantejant qüestions que no són competència del ple. L'autorització correspon a l'alcaldia o al regidor corresponent. També afegir-li, per a que ho tinga clar la senyora Tamarit, que la moció està fora de termini i ho dic per experiència pròpia perquè des de Compromís hem tingut mocions estan en l'equip de govern i no s'han admès perquè havien entrat en dilluns. Ho dic per a la seva tranquil·litat de que se li ha tratat igual que a membres de l'equip de govern actual. Ni més ni menys. Argumenten que no és ni el dia, parlem de Sant Joan, ni el lloc idoni, parlem de Patacona. A més, es parla de possible brutícia i actes vandàlics. Des del nostre punt de vista, no hi ha motius per a la suspensió del xufarroc i anem a plantejar perquè pensem això. I anem a plantejar en plan positiu, que bé que s'està complint i que fa que no siga necessària prendre la mesura que vostès estan plantejant. En allò que es refereix al dia, els hem de dir que les coses no se fan tan improvisadament com vostès ho estan pintant, perquè s'han demanat tots els documents del món i alguns que no són d'aquest món i tots els requisits necessaris. No, he fet una ironia perquè no me crec que vostès, quan estaven en l'equip de govern, hagin demanat aquestes mateixes condicions a entitats festives i culturals. Me conec el mundillo, senyora Lobe. Però continuem. S'han demanat tots els documents i estan complint. Els organitzadors disposaran de seguretat privada pròpia i d'ambulància pròpia. A més, s'ha realitzat una junta local de seguretat on s'ha aprofitat per a parlar de l'operatiu de Sant Joan, però també de les festes del poble i de la carrera del dia 29. Doncs perquè vostès diuen que això és un desmadre, que se fan les coses de qualsevol manera i jo us estic explicant que no és així. I si me dicen, acabe. Vostè argumenta el que creu convenient i jo argumente el que crec convenient per a dir que no és necessari la suspensió. No és un debat, és que no posen en els motius. Però la tinc en la nova trajectòria. No, vaig a... Si me dice, yo no puedo hablar con una persona que me está interpelando, por favor. Vale, pues miraré al señor Álvaro, va. A veure si ells estan més calladets i me deixa parlar. En el cas del dia de Sant Joan, l'operatiu de trànsit en la Junta Local de Seguretat es va parlar d'aquest tema. L'operatiu de trànsit correspondrà a la policia local i el seguiment de lo que és el concert a la Guàrdia Civil. És a dir, hi ha coordinació entre les forces de seguretat. A més, parlem d'un diumenge, és a dir, un Sant Joan en dissabte o el divendres és previsible una afluència major que en un diumenge. A banda, hem de tindre en compte que, com han dit, en les festes de Patacona i en les festes de Sant Joan no només estarà el xufarroc, sinó que n'hi haurà altres events. I vostès s'han oblidat de denominar si n'hi ha altres events en Patacona. A banda, m'agradaria que reflexionarem sobre Sant Joan. En gran part, els problemes més greus que se plantegen en Sant Joan són per grups descontrolats de gent que fa brutícia i fogueres en l'arena. N'hi ha persones que arriben a la platja, prenen el bany, sopen o fan el que siga, repleguen, se'n van i no dicen res. Però n'hi ha altres que deixen la platja feta un fumer. Això vol dir que haguem de prohibir Sant Joan o haguem de criminalitzar a tot el món que va a la platja el dia de Sant Joan? No. Haurem de criticar els que són uns guarros, però la gent que és capaç de celebrar Sant Joan i no provocar brutícia, doncs no tenim per què criminalitzar-la. Crec que tampoc vostès haurien de criminalitzar a xufarroc pressuposant que van haver actes vandàlics o que va haver una brutícia extra. Perquè, com ja s'ha dit, és un event que està organitzat on hi ha seguretat privada, banys, per exemple,
De normal en la platja no n'hi ha mai, ja saber què passa, però ells tindran seguretat privada, banys, ambulància. Aleshores jo pense que un acte organitzat, els problemes que pot provocar són menors que la gent que va de qualsevol manera i de forma descontrolada a la platja. Tampoc se desenvolupa l'activitat de la platja, això pot evitar que se'n vagin a la platja a provocar notícia, com vostès diuen. Ni el territori és de demarcació de costes. Per acabar, m'agradaria que els proposants de la moció foren tan sensibles amb el descans i la neteja en tot el poble d'Alboraya, 3 nuclis de població i disseminat de l'Horta, perquè al llarg de l'any, i des de la responsabilitat de regidora de festes el seu pudir, es produeixen nombrosíssimes manifestacions culturals i festives a les quals se'ls podria aplicar que potencialment els mateixos arguments que vostès diuen, de provocar soroll i provocar brutícia. I crec que jo no he vist cap moció de vostès dient que se prohibisquen o que no se facin altres events. I també recordaria que Tarragona és residencial, però la resta del poble és residencial i n'hi ha part del poble on viuen moltes persones majors i això després no ho tenim en compte per a les coses com vostès estan tenint en compte. Vostè té dret a tallar-me i jo parlaré el que crega necessari. Simplement dir que anem a votar en contra de la moció i afegir que crec que està injustificat aquesta interrupció perquè a mi, com a portaveu de Compromís, se m'ha interromput insistentment des de la bancada del PP i no m'han deixat parlar tranquil·lament. Si jo me dedicara a interpel·lar a vostès mentre parlen, igual necessitaríem més temps. Reiteré, anem a votar en contra.